del 2019, el moviment independentista de Reus ens van mobilitzar per denunciar la sentència contra els presos polítics, l'operació Judes i el tall a la Jonquera. D'aquestes mobilitzacions n'han sortit més de 30 persones encausades, només a Reus. Però a nivell dels països catalans podem parlar de més de 3.000 represaliades. Avui està citada a declarar la Francina, militant del sindicat dels estudiants dels països catalans, per solidaritzar-se amb les detingudes del 23 de setembre. Es troba dins d'aquesta causa judicial per cap altre motiu d'haver-se mobilitzat, per haver-se organitzat i per ser militant de l'esquerra independentista de la ciutat. Com és si no que en aquest pogut saber a qui assenyalar sense haver identificat a cap persona aquell dia de la mobilització? I com és si no que passats els fets van saber indicar una per una les persones que encapçalaven la mobilització aquell dia a través de les imatges d'unes càmeres? L'existència dels fitxers policials il·legals és més que coneguda. Un cop més, veiem com la repressió actua sobre les que qüestionem l'estat quo. I la resposta de l'estat espanyol, amb la complicitat de la Generalitat, sempre és la mateixa. Posar a treballar tot l'engranatge repressiu, traient els Mossos a pegar-nos i enviar fiscals a denunciar-nos, sota un objectiu molt clar: desarticular i desmobilitzar el moviment independentista de Reus i d'arreu dels països. Però encara en tenim més. No en tenien suficient en obrir causes judicials injustes i sense fonament, sinó que, a més, la Francina està citada a declarar sola, en una causa on hi ha moltes més companyes investigades. Tant costava ajuntar les citacions? No podien per temes d'agenda, deien, perquè no poden dir que és una tècnica per fer-la sentir-la sola i aïllada. El que no saben és que aquí avui, com cada dia que ha calgut, la gent ha pres per mala solidaritat i són moltes donant-li suport. El que no sabien és que després de cada ràtzia repressiva, nosaltres, el moviment col·lectiu, en sortim més que reforçades. Creem xarxes i grups de suport, ens solidaritzarem amb campanyes represaliades i ens aixequem juntes sense deixar ningú enrere. Això és el que ens diferencia d'ells i és per això que guanyarem. Exigim l'arxivament d'aquesta causa judicial, així com la resta de causes obertes a Reus i a tot el país. També exigim la fi de la repressió contra els militants independentistes i la desjudicialització dels conflictes polítics. Preses al carrer, amnistia i llibertat. Tot el nostre suport a la Francina i a la resta represaliades, perquè la solidaritat no és delicte.